Saps que estem buscant l'essència que portes dins? Si ets alumne d'ESO i de batxillerat dels instituts del Vendrell, és el moment de dir la teva. Com? Participa al concurs de microrelats de Sant Jordi. Tu ets essencial. Pensa que és el teu moment de fer sorgir la creativitat. Mira al teu voltant i sigues el més creatiu possible. Tens 4 maneres per presentar la teva obra, però per explicar-t'ho necessito la inspiració d'un gran artista. Som-hi! He vingut fins al Museu Àngel Guimerà per explicar-te les 4 modalitats d'obres que pots presentar. Tria la que més t'agradi i la que et sentis més còmode. Tan sols en pots presentar una. Per què he vingut fins al museu? Aquest 2024 es celebra el centenari de la mort d'aquest autor de la Renaixença i durant tot l'any es faran diferents activitats per conèixer quina era la seva essència. T'has parat a pensar de què parlen les obres de Guimerà? D'amors prohibits, d'odi, de passió, de família, traïcions, venjança. Qui sap si el teu microrelat es farà famós a tot el món igual que els textos de Guimerà. Però comencem. Poesia visual. Escriptura. Vídeo. Còmic. Què? Ja t'has pensat en quin format enviar la teva obra? Pensa que la teva obra ha de ser inèdita i hi ha temps fins l'1 de març. Important, com presentar la teva obra. Tota la informació la trobaràs a l'Instagram Tu ets essencial. I per enviar la teva obra, aquest número de WhatsApp. Entre tots els microrelats que ens envieu, en triarem 24 que seran els essencials. Rebràs un premi i la teva obra estarà exposada a la Sala Portal del Pardo. A partir del 3 d'abril, totes les obres que rebem es penjaran a l'Instagram Tu ets essencial i esperem rebre molts m'agrades. Entre les obres que tinguin més m'agrades i les votacions d'un jurat professional, trobarem els 24 essencials. Així doncs, no esperis fins l'últim moment. Ens veiem el 23 d'abril en un acte públic per conèixer els essencials d'aquest 2024 i l'entrega de premis. Tal com va fer Àngel Guimerà, escolta la teva musa i crea un gran microrelat amb el cor, perquè tu ets essencial.